La campanya electoral aquest cap de setmana, també el president de Convergència i Unió, Artur Mas, ha demanat la participació a les urnes i el vot per Convergència i Unió també a la ciutat, a Sabadell. Aquest dissabte, Artur Mas ha demanat el vot per la seva formació a Sabadell. Ha explicat que l'únic vot útil per als catalans és el de Convergència i Unió. Mas també t'ha fet una crida als manifestants que van participar el passat 1 de desembre a la crida de la Plataforma pel Dret a Decidir. S'ha dirigit a ells i els ha preguntat de què serveix sortir al carrer si els moviments després no es transformen en una força política al servei del país. Per això ha reclamat a tothom allà present que acudeixi a les urnes. I els socialistes què diran? Hem passat d'ells, hem incomplert la paraula, no n'hem complert ni una, els hi vam prometre moltes coses i resulta que no n'hem fet ni una i ens voten. Per tant, quina lliçó en trauran? Diran, escolta, tu, oli en bulló, del que es tracta és d'atacar-los i d'enganyar-los, perquè és quan ens voten més. El líder nacionalista ha conclòs la seva intervenció explicant que no poden votar els socialistes després de tot allò que no han fet bé a Catalunya. Josep Rull, candidat al Congrés per Convergència i Unió, ha estat a Sabadell aquesta tarda per parlar de les propostes del seu partit de cara a les eleccions generals d'aquest pròxim diumenge. L'acte ha tingut lloc a la seu del partit i ha estat introduït per la també candidata nacionalista Imma Riera, que s'ha parlat de la situació econòmica a nivell autonòmic, nacional i internacional, la qual, segons Riera, repercuteix directament a l'economia familiar i les hipoteques als catalans. D'altra banda, Rull ha parlat del model de finançament i ha declarat que Catalunya només tindrà prosperitat si es tractada com una nació en lloc de com una regió. Rull també ha volgut remarcar que aquestes eleccions generals seran del tot decisives pel que fa al futur de Catalunya i pel benestar dels seus ciutadans, alhora que ha incidit en el que, segons ell, és la dignitat nacional. Aquestes són les opcions de la dignitat nacional. Són les eleccions del cop de puny sobre la taula. Són les eleccions del ja n'estem farts. Són les eleccions de volem ser respectats com una nació. Són les eleccions que o som capaços des de Catalunya mateix, aquelles opcions que no depenem de ningú altre que del poble de Catalunya, de condicionar, o es limiten les possibilitats de futur del nostre país. Ni PP ni PSOE. Catalunya. Amb el nou Estatut de Catalunya s'està posant en perill el llegat de la transició. Estem passant de l'estat de les autonomies a l'estat de les sobiranies i, si guanyem les eleccions, intentarem arribar a un acord amb la nova direcció del PSOE per reformar la Constitució. Són algunes de les declaracions que aquesta mateixa tarda ha fet a Canal Català Vallès l'eurodiputat popular Aleix Vidal Quadras. Quadras ha parlat de la situació econòmica actual de la que ha dit cal impulsar, ja que el govern de Zapatero ha estat passiu davant la crisi d'immigració, sobre la que ha dit que cal controlar, i de llengua. Vidal Quadras ha dit que a Catalunya el model lingüístic és excloent i es caracteritza per la imposició legal i administrativa d'una de les dues llengües oficials, el català. Pel que fa més concretament a les eleccions del pròxim diumenge, Vidal Quadras ha dit que el ciutadà ha de valorar a l'hora de votar el que ell considera un govern que ha fracassat en matèria econòmica, territorial i en el procés de negociació de pau amb ETA, entre d'altres. De cara al futur, i en el cas que guanyessin els populars, ha dit que impulsaran l'economia i l'activitat empresarial, creadora de riquesa, segons Vidal Quadras. Estem passant d'un estat de les autonomies a un estat de les sobiranies i això és un disbarat, perquè una nació com l'espanyola necessita unitat, necessita cohesió, necessita parlar en el món amb una sola veu, i això aquest govern també ho ha posat en risc. Molts analistes ho deien ja fa un parell d'anys, que si canviava la conjuntura internacional estàvem en risc d'entrar en una pèrdua d'impuls econòmic, amb una crisi. I això, malauradament, ha passat, i el govern, durant aquests 4 anys, no ha pres cap tipus de mesura. A Catalunya s'ha optat per un model lingüístic excloent d'imposició legal i administrativa d'una de les dues llengües oficials. Això és un disbarat, en termes polítics, en termes culturals i en termes econòmics. Deixem la política a la campanya de banda, canviem radicalment de tema perquè la Fundació Banc Sabadell i l'obra social Caixa Sabadell han robat el patrocini de les activitats de l'Associació Sabadell Universitat que se celebraran a la ciutat per 7è any consecutiu. Les conferències, els cursos i les activitats d'estiu organitzades per l'Associació Sabadell Universitat se celebraran a la ciutat per 7è any consecutiu i comptaran una vegada més amb la confiança de 2 patrocinadors oficials, la Fundació Banc Sabadell i l'obra social Caixa Sabadell.
L'objectiu de Sabadell Universitat és ampliar l'oferta d'activitats universitàries a la ciutat i jugar un paper de fòrum intel·lectual, professional i humà en diverses disciplines. Doncs una vegada més es demostra que és un projecte de ciutat. Que sí, segurament neix de la reflexió, de l'impuls polític, del compromís compartit per part de l'administració local, de l'Ajuntament, la part científica, en aquest cas una part molt important d'aquest èxit és reconèixer el doctor Pasqual. Amb la signatura d'aquest acord, els dos patrocinadors aporten conjuntament la quantitat de 45.000 euros. Avui s'ha signat el conveni per la dinamització de la Ruta dels Tres Monts del Consorci de Turisme del Vallès Occidental, una ruta senderista que, recordem, connecta el Montseny, Sant Llorenç del Munt i Montserrat. La Ruta dels Tres Monts és un itinerari turístic que proposa un camí de 106 quilòmetres i que es poden fer en un total de 32 hores. L'itinerari està dividit en 6 etapes que permetran conèixer racons desconeguts i arribar a punts emblemàtics de la Catalunya prelitoral. Així mateix, aquells qui ho vulguin podran fer nit al final de cada etapa i gaudir de la gastronomia local que ofereixen els allotjaments i restaurants a la zona. El projecte de la ruta turística ha rebut el suport de la Generalitat de Catalunya, qui finançarà durant 3 anys el 60% de les actuacions necessàries per avançar en el desenvolupament de les següents fases i tirar endavant noves accions per fer més atractiva aquesta ruta turística. Aquest projecte, recordem, permetrà gaudir del territori de la Catalunya prelitoral a partir d'un producte turístic que va molt lligat a la tradició de Catalunya, que és l'excursionisme. D'aquesta manera, territoris diversos es podran connectar sota un mateix concepte. Donar l'oportunitat de dinamitzar turísticament el nostre territori amb la creació d'oferta turística que portarà noves fonts de riquesa i nous llocs de treball a través de la difusió del patrimoni natural, cultural i gastronòmic. I finalment, donar l'oportunitat d'acostar el territori a la gent des del foment de pràctiques de turisme i oci sostenible pel medi natural. En definitiva, una oportunitat que el nostre territori ens oferia. Unes 500 persones van reivindicar ahir a Sabadell el Dia Internacional de la Dona, que tindrà lloc, recordin, el pròxim dissabte, dia 8 de març. La plaça Doctor Robert de Sabadell va ser el lloc de trobada i reivindicació d'aquest acte central, que va començar en 2 minuts de silenci en record de les dones mortes per violència de gènere. La jornada però va començar amb la lectura dramatitzada de Paraula de dona, a càrrec de les actrius Anna Güell, Mercè Anglès i Mercè Martínez, lectura que va encetar un dia farcit amb dosis de música i de poesia. Seguidament, Les Violines, un grup integrat per 4 violinistes que va néixer l'any 1996, van interpretar cançons tradicionals i l'actriu sabadellenca Mercè Martínez va ser l'encarregada de llegir el manifest en representació de les dones, que va recordar el compromís de continuar avançant cap a la igualtat real entre homes i dones. La música va tancar la jornada, però els actes continuaran, recordin, els pròxims dies. Enguany, l'acte central s'ha celebrat una setmana abans del previst, ja que aquesta setmana hi ha jornada electoral. Esports. El Centre d'Esports Sabadell ha aconseguit sumar un punt més després de la trobada aquest diumenge al camp de l'Oriola. L'equip de Ramon Molla va aconseguir l'empat a 1 en la que es presentava com una de les jornades més complicades a la Lliga. El partit es va convertir en un gran espectacle en gols de Mantegui i Servian. Tot i que el Sabadell va tenir l'oportunitat de marcar durant els primers minuts amb un remat de cap de Fran Arévalo, va ser l'equip local qui va estrenar el marcador de Los Arcos. Després d'una primera mitja hora força complicada per ambdós equips, Miguel Amantegui va marcar el primer gol. Lluny de desinflar-se, el Sabadell va optar per mantenir una actitud ofensiva, oferir un gran espectacle futbolístic durant la resta del partit. Tant és així que finalment, i després de 77 minuts jugats, Servian va portar l'empat al marcador. Més detalls d'aquest partit a l'Arlequinat a partir de les 10 amb l'Aleix Parisser i la resta de companys d'aquest equip. Nosaltres tornem demà a 2:15 del vespre. Molt bona nit i fins demà.